amb totes les entrades venudes. Així ha rebut el públic del Festival Palma Dansa el ballarí Daniel Abreu. El coreògraf canari ha representat El Hijo davant de 160 persones, el màxim permès a l'Aixafot Fortesà de Palma. Una representació amb una escenografia minimalista, la qual cosa ha permès destacar l'expressió corporal del canari. Aquesta ha estat l'única funció que tenien programada el guardonat amb el Premi Nacional de Dansa Daniel Abreu. El Festival Palma Dansa continuarà, recordeu, fins diumenge, dia 9 de maig.